Planoles obrirà l'escola Bressol el pròxim curs 2021-2022. Després de debatre sobre la possible posada en marxa del servei, l'Ajuntament, el Departament d'Educació i el Consell Escolar de l'Escola Núria Morey Pi han cregut que aquest és un projecte important per al municipi. Hem de fer una inversió que tant a dintre de l'escola com aquí fora en aquest pati per adequar-la a la normativa de la Generalitat. Hem estat parlant amb la Generalitat durant diversos mesos, perquè clar, són uns quants diners, però bueno, al final ho hem decidit tirar endavant, i si tot va bé, ara quan tanqui l'escola començarem les obres d'adequació de l'escola Bressol per obrir el setembre. Durant aquest estiu s'adequarà l'espai i es duran a terme diverses actuacions a l'escola rural sota l'objectiu de preparar el centre pel nou curs escolar. A dintre s'ha de posar un terra tou, s'ha de canviar els vidres, després també hem de posar terra tova aquí fora, hem de posar una valla de fusta perquè els nens puguin, els nens petits, diguem, estar segurs. I bueno, jo crec que la inversió se'n pot anar entre els 15 i 20.000 euros. El consistori s'ha acollit a una subvenció per a pobles de menys de 2.500 habitants que els beneficiarà 1.600 euros per infant inscrit, una quantia insuficient per fer front a la despesa que suposa l'adequació del centre, de manera que treballarà per cercar-ne una solució. Amb les converses que hem anat tenint ja veuen que aquesta subvenció té que haver un escalat. Val? Aleshores, bé, ara quan es constitueixi el govern, doncs a veure si més endavant amb el conseller d'Educació i l'associació de micropobles podem tenir una reunió. De moment en són dos els infants que formaran part de la nova escola Bressol de Planoles sota la supervisió d'un tècnic en educació infantil que proporciona la Generalitat i la col·laboració de la direcció de l'escola Núria Morey Pi.